El franquisme també va suposar un pas enrere i el paper de les dones va quedar subjecte al patró rígid catòlic i androcèntric de l'època. A partir dels anys 60, l'esport progressava a ritme de marxa i futbolistes com Kubala van esdevenir icones populars. Barcelona va tornar a presentar la candidatura pels Jocs Olímpics. El 1992 va ser l'any escollit per situar la ciutat en el mapa internacional. L'esport havia arribat al cim.